recerca que he portat a terme en el curs passat és l'alumnat nouvingut i les matemàtiques. He intentat donar resposta a aquella necessitat que té l'alumnat nouvingut a la classe de matemàtiques. Llavors, és tot un recull de propostes teòriques i pràctiques que el professorat de matemàtiques i també el tutor o tutora de l'hora de vida poden portar a terme. La raó principal per la tria del tema va ser la meva necessitat personal com a professor de matemàtiques a secundària de trobar les eines suficients per tal de donar resposta a aquesta necessitat de l'alumnat nouvingut. He treballat durant 5 anys a secundària i la meva formació, ja no només a les oposicions, sinó a la meva carrera i al CAP, considerava que era insuficient i així ha estat una qüestió més personal per anar a classe i treballar amb aquest tipus d'alumnat d'una manera positiva. Doncs el meu treball de recerca té una part teòrica, d'idees, de reflexions, i una part pràctica que es pot consultar a internet. He creat un espai web que es pot consultar a partir de l'Xtail o a partir del CREAMAT amb un seguit d'activitats, de vocabulari i de recursos materials didàctics per portar a classe. Es poden portar a classe, es poden provar, es poden modificar i per què no es poden ampliar. La continuació del meu treball de recerca podria ser la nova recerca d'activitats, la nova recerca de vocabulari i la nova recerca de material didàctic i també la modificació del que ja he fet aquest any segons la pràctica diària. És a dir, aquesta recerca que he fet durant aquest any ha estat teòrica i aquest material, aquesta activitat, aquest vocabulari s'ha de portar a la classe, s'ha de mirar si funciona o no i per tant es podria millorar. De cara al professorat, doncs, la meva recerca d'aquest any és una invitació a la resta del professorat de Catalunya doncs, que tinguin en compte l'alumnat nouvingut i que creï materials i que els porti a terme.